Som tres dels que es troben al vent, la Berta, la Júlia, la Sofia present, amb un bon cafè a la mà, la vida debat. Parlem de tot i de res, i és això que ens agrada. Bon dia, bona tarda o bona nit, sigui el moment en què sigui en què ho esteu escoltant. Benvinguts a un nou episodi de Pico 3, la tercera temporada, per si encara no us n'havíeu donat compte. Perdó, però pot ser i bona nit, en plan, el pots escoltar pel matí i per la nit? O només o? Home, en teoria, I si el llegeix per podcast la ha de meitat? ser tan interessant que no puguis parar-lo. Vale? Sí, clar, comencem per aquí. Cadascú. Ja ens fa Segueix. contrapublicitat la tia. Bueno, avui és un dia De partit. que jo crec que m'ho Un passaré dia. molt bé. Ai, Perquè bueno, lo repte de la Júlia. toca lo repte, vale? Anem per feina. Quina és la cançó de l'estiu? La Marina està morena. Sí. Sí, siguem reals. Sí. Jo ja la tinc fins als... Sí. Però és la Marina està Vale, morena. molt bé, la meva està morena. I quina cantant colombiana canta de manera molt característica? Karol G. Ara no sé si és És colombiana. colombiana. No, no és la Karol G. Vol dir la Shakira. Shakira. Com cantaria Shakira La Marina està morena? La Marina. Ara! Qui ho faci millor guanya. Hòstia. Ho ha fet molt bé. Vale. Ho ha fet Vale, de vale. puta mare. Jo pensava que seria un Puc desastre. calentar una mica abans en coses Calenta. de la No, Shakira? sisplau, calenta. No, és així. Si ja cantes això, és que... Voleu que... És que... No us esperàveu. No té vergonya, tio. Diu... La Marina està morena. Hòstia, està molt ben És fet. que, us ho dic o no? Que... Molt ben Molt fet. bé. A veure, una mica més. Els patinos fa una trena. Ja l'he perdut. Tu L'he no és perdut. una àvia. És que em costa molt les lletres. Digue'm la següent frase. Els pentines fa una trena. És com que agafa el to. Diu, bueno... Els pentines fa una trena que rompe que... No, bueno, més o menys. Lo rompe, ho trenca. La Valeta m'ha matat. Lo rompe. Bueno, ni tan mal. És que m'escolto igual diferent de Però com està fent sona. aquesta cara, també. Ara, fa. Bueno, guanya la Sofia. No, és que, no. Per què sempre guanya la Sofia? No, perdona. S'ha de dir que la Sofia estava al cor de l'escola Doncs, home. La Sofia que cantava cantaves bé. al coro. Jo no, jo vaig cantar Matilda un any. Veus? Això té pes. Ella agafa el to, fa. Lore, Jo lore. tinc Exacte. un I a través del lore... aprenentatge previ. Saps com amb el diapasó aquest fotíem pa? I t'escoltaves? Fa, l'ero, Jo us dic que si anés a classes de cant, en un mes em Cant. teniu Cant? al Cant conservatori. i loc. Jo I us ho can't. dic. I can't. Sí, tu cantaries bé. Coses que podríem fer. Jugar al Barça si em poso a entrenar. Cantar. Cantar, Segons la Berta, si es cantar. posa... Bueno, si hi ha una situació en la qual l'avió, el pilot no pot aterrar l'avió, la Berta es posa a la cabina de l'avió i l'avió aterra. 0 morts. Si hi ha una situació en què hi ha un tsunami, com el de Lo Impossible, la Júlia el supera. Sí. Tu estàs parlant amb l'espectador que tenim aquí davant, no? Sí. La Berta es dirigeix a la càmera directament. Pam! sí. Mm, És bueno, per trencar la quarta paret. He de dir que no m'esperava aquest repte. M'esperava algo molt entremaliat, en plan, molt més buscat. Què vol en dir? plan, tenia coses pensades, per però ser, no per ser tu tocaven. m'esperava com algo molt en plan rebuscat, algo de pensar. A què et refereixes I com a ma- entremaliat? Algo com molt de pensar, en plan de que hagués estat patint per fer-ho. tenies poder molt repte. És que tu També et dic. pots sorprendre, llavors... Però has fet un que bé. en plan, És que tenia pensats alguns, és molt però divertit. m'haguéssiu dit que no. Jo. Realment ho Vale. podria haver explicat en plan, vale, vull que m'imiteu a la Shakira Però ho ha amb la fet cançó guai. de la Molt Maria bé, està morena. m'ha agradat. Però no, ella ha començat. A veure, anat llanço tirant, la pregunta, anat tirant. És que a Llanço, mi a veure qui m'agrada. l'agafa. Quina és la cançó? I jo pensant, M'agrada. Jo, molt bé, la Maina. Llavors, Llavors, tenint això, ara... anava pensant, no. I jo, No.
És que estava pensant... Jo pensava que era com un cançó, trivia al llavors. principi, saps? En plan, hòstia, Lady primera, vamos, un punt. Us imagineu que fas cultura, en plan, preguntes de cultura general. Poca broma. El repte de la Ui, no ho descarto. Bueno, el tema d'avui és un tema... Bueno, és que ho expliqui algú. Sí, jo no perquè sé explicar-ho. la Sofia, la Júlia està com una mica en contra en aquest Sí, tema, no? nois. No és en contra, jo crec que és Sí, és un en tema... contra. No, però jo no crec opino igual que tu. Això no Bueno. és en contra. Espereu, puc... Jo estic a ficar favor les i tu estàs paus en entre- contra. Ah, de la teoria. Clar. Bueno, ara... Però jo crec que el tema d'avui és un tema diferent. Crec que mai havíem com igual tractat un tema així. Però a la vegada ens pot donar per molt debat. Perquè no totes pensarem igual i no totes ho veurem igual. Llavors pot ser divertit. Exacte. Almenys per mi. Quina és la teoria? Vale, nosaltres avui volem parlar d'una teoria que s'ha fet així... Bueno, la va trobar la Berta. Jo realment no la És que coneixia. no aquesta sé per teoria. què. L'altre dia hauria estar mirant un vídeo o alguna així i em va sortir i vaig pensar, què cojones és això? Vale, és una teoria que es fa referència a la sèrie Sex and the City. Surt d'una sèrie Sex and the City. Que jo l'he vist i m'encanta, però no me'n recordava d'això, en plan. I ara que ho vas dir vaig dir, ostres, jo me'n recordo d'això. Vale, bàsicament és una teoria... Vols explicar-la tu? Sí, no? Ja Anem l'estava fent- veient amb problemes. Anem fent... Ningú la vol explicar. Bàsicament és una teoria que es diu la teoria del taxi, ¿vale? En la que... bueno, la cosa és que a la sèrie hi ha dos personatges. Hi ha la que és superenamoradiza i hi ha la que li posa com els peus a terra, no? Sí. Vale, llavors, la superenamoradiza diu, ai, és que tu realment, quan coneixes una persona, és que ho saps. O sigui, si ha de ser aquella persona, ho saps. I sense la màgia, no sé què. I l'altre li diu, tia, no. Simplement és perquè aquest tio, en el nostre cas, perquè som heterosexuals, tenia la llum del taxi oberta. A què es ve referim això? Ella compara els tios amb els taxis. Vol dir que els tios porten la llum oberta i la gent puja i baixa. No vol dir que el tio escolli a la tia i la tia, com que passa el taxi, No. puja 100%. No, la tia pot pujar o no pujar, però bueno, el que és que coneix a gent i la deixa anar. Fins que un dia li surt bueno, doncs mira, avui obro la llum i la primera que pugi aniré per És a dir, ella. em sento és preparat aquesta. Sí, em sento preparat per settle down, Yes. yes, per tenir un compromís amb algú, la primera que pugi vaig a per ella. O sigui, vaig a per ella. La coneixo i em poso en sèrio amb ella. Fins aquí la teoria. Vale? S'ha de- Això és la teoria. Sí, perdó. S'ha de dir que, òbviament, el context de la sèrie, jo volia dir que és una sèrie dels 90, llavors hi ha una altra perspectiva social, però explicant-ho així, igual dius, vale, però jo crec que a l'actualitat, igual, hi ha uns altres... Jo crec que no... O sigui, a veure, aquí Si no el es problema pot- és que la Júlia suportava molt a l'1. Hòstia, que masclista, el tio decideix... No. Per mi la teoria no diu això. Per mi la teoria diu que els tios, fins que no es senten preparats per tenir algú sèrio, per més que coneixin a la dona de la seva vida, com no estan preparats per tenir una relació i comprometre's, la deixaran escapar. Això és el que crec que ve a dir la teoria. Sí. Que en canvi Ho les has ties, explicat molt bé. si nosaltres coneixem algú, per més que no estigui preparada, si és aquesta persona, ho donaràs tot. Per més que tu no et sentis preparada. En canvi els tios no, perquè no es senten preparats. T'has quedat en blanc? És que jo no estic d'acord. A veure, a mi, de veritat, em sembla que no és el que ve a dir, però estàs dient que la màxima decisió la té el tio. Que tu No. estàs dient... No. Espera, deixa'm parlar. Que tu, el tio, vale, òbviament, tu pots decidir baixar o no baixar, però entre línies el que estàs dient és que una relació és molt important, perquè és com que la tia és molt més probable que la tia acabi dient que sí que el tio. No. I és com generalitzar una cosa que per mi no és veritat. Tipo, òbviament el compromís és una decisió, però igual que el noi decideix estar en un compromís, una noia també, o una persona també. Exacte. Si és que és el que ve dir la teoria, que les ties normalment no... O sigui, quan no té tant a veure el compromís, simplement les ties, quan nosaltres sentim que és aquesta persona, per més que et faci por, per més que no et vegis preparada, per més que estiguis superpreparada, per més que t'hagin fet molt mal, si tu realment la persona que estàs coneixent sents que és ella, ho deixaràs tot perquè saps que és ella. O no, Els per què? O sigui, per què s'ha de generalitzar tant? No ho Evidentment hi entenc. ha casos i casos, Júlia, o sigui, no parlem de tothom. Però sí que és veritat que, conyo, jo moltes vegades m'he sentit preparada per començar una relació, però la persona m'agrada tant que I ho dic, fas. bueno, pues mira, que sea lo que tenga que ser. I és veritat. Però jo estic dient que això els tios no ho fan. En canvi, els tios no. Espera, No tenen aquesta habilitat de dir, ell sempre és, ai, no, és que no estic preparat per una relació. Jo vull dir una cosa. És que no... És una teoria. Per tant,
és algo que o pots estar d'acord o no pots Exacte. estar d'acord, o la pots veure en algunes coses i en algunes altres no. I dos, és a dir, no es pot generalitzar, òbviament, cadascú és diferent, cada relació és diferent, cada persona ho viu d'una Hi ha manera, casos i casos. però com a totes les teories que hi ha, per així dir, en aquest aspecte, doncs aquesta no és que faci només el focus en l'home. És més igual a la comparació d'igual com ho viu una dona, que no totes ho vivim així, òbviament, o com ho viu un home. I jo crec que el que diu és que això, que quan la dona coneix per al que ja és la persona perfecta per ara, perquè igual en uns mesos o en uns anys no ho és, es prepara i a dir, vale, és la meva persona. En canvi, diu que l'home, quan està en un moment on diuen, vale, ara estic preparat per una relació, estic preparat per una relació, doncs la persona que arriba, vale. És com més fa el focus en el timing i no en el commitment, en el... Sí, però el poder del timing el té el tio. No, No. òbviament no. Sí, estàs dient que sí. No, però no és que el poder el tingui el tio. Està comparant les dues... La teoria diu, it's not the love, it's the timing. Vale, però és que el no és timing així. que el tio ha decidit que és el moment de comprometre's. No és així. Perquè tens molt en el cap... O sigui, tu, per exemple, com a tia, coneixes a un tio, tu no et sents preparada, però és que és ell. No aniràs a per ell, per més que tu no estiguis preparada? Jo crec que no es pot generar, no sé. Estic I jo ho segura estic veient molt clar. que jo tinc una persona davant que sé què és, m'és igual, si estic malament jo, si tinc problemes de salut, si tinc problemes... El que sigui, si sé què és, lluitaré, perquè sé què és. Si m'agrada... O sigui, els nois no, els nois... o sigui, no, pregunto, Prevaleix més creieu els que si estan preparats ells si no que estan si- que preparats els agrada. i és la dona de la seva vida, diran que no. Clar. Perquè no estan preparats. Sí. Clar. O sigui, els hi preval, en la meva opinió, els hi preval més l'estar preparat per una relació que el saber què és ella. No estic d'acord. Per mi la metàfora està mal muntada, perquè un taxi es dedica a pujar i deixar persones. Llavors, em quadraria més que fos un autobús. Que tu puges de l'autobús i hi ha gent que es queda fins l'última parada i hi ha gent que no. Hi ha gent que es va tu baixant. decideixes la destinació. No, Si tu no vols venir amb mi, no em vols portar a mi, quedar-te amb mi, però és que un moment. És d'una pel·li. Jo crec que és una teoria d'una pel·li, que està bé Una per la sèrie. pel·li i tot, també és una sèrie, no? És una sèrie pues, que s'ha fet fa X anys, pues, que entenc el que dieu. Per mi Quan, s'ha de modernitzar. en plan. quan jo et dic que estàs tancada, em refereixo a que tu no deixes de veure amb la concepció que t'has muntat de la teoria que no és la que vol dir la teoria, que és que el tio decideix quan la tia sí i quan la tia no. Estic dient que la teoria al final no va a dir el tio decideix. En plan, tu m'intentes explicar... No, sí, jo el que ve a dir la teoria ho entenc, doncs, però ho entenc més en general en les persones. De dir, doncs, òbviament, o sigui, tu una relació Clar, o sigui, en el punt has de de- decidir tenir compromís. Tu no pots dir, o sigui, és una decisió. És una decisió. I això és una mica la teoria, no? Perquè és el compromís només el pots tenir quan has decidit. El Ja que està, ve a si dir, no el tens que preparat va a dir és algú. que en general les ties els importa menys el sentir-se preparades mentre sigui la persona que els tios, que els importa més sentir-se El timing. preparat encara que sigui la persona. Bueno, doncs sí. Clar, i Doncs no És sé. realment- això el que ve a dir. O sigui, això Però sí que que, ho cony, entenc. és ho entenc. real. Però Sí. quan tu de primeres et llegeixes la teoria, en la meva opinió, des del meu punt de vista, sembla... Un text et vas llegir. M'he mirat, he estat investigant a l'hora del ferro. És que... I tot arreu diu el mateix. Pues Sí. dona la sensació que és com les ties esperem a que passi el... Que no és el que ja m'ha quedat clar que no, Dona la sensació que estigui dient com les ties estem esperant taxis Vale. i a veure quin taxi està bé perquè em És pugui que no- pujar. Vale, Jo no, no veig dona la el- sensació. Que jo sé que no és així, vale, no és dona la així. sensació. Ara que saps que no és aquesta, la sensació que vol donar, O sigui, què entenc opines? el compromís, o sigui, estic d'acord, o sigui, no estic d'acord en això, en aquesta idea que la primera Vale, se't dona. però- vale. Estic d'acord en que una persona no pot estar en una relació si és que no ha decidit tenir compromís. Clar. Tipo, l'amor està molt bé, tu et pots enamorar d'algú, i vale, però tu no pots estar en una relació amb aquesta persona, per molt que estiguis enamorat, si no has decidit tenir compromís. Vale, Això. vale. I en general, què creus que ho fan més, les ties o els Sí, tios? i és veritat, Sí. per les meves amigues, 1000 històries, Pues ja està. és molt més probable Això és el que ve a passi dir. al revés. I això és el que dic que jo entenc. Ara bé, no compro la metàfora, no la compro. Però el que ve a dir sí. O sigui, clar, evidentment no compres la metàfora perquè la metàfora està feta en un context que ara Que ja ara no és vàlid. No es veu així. Sí, sí. Evidentment.
Però al final el que ve a dir és això. Sí, sí, però si jo que I en la meva opinió és el que passa. Jo també, ara que ha habido el moment... Per experiències vàries de Sí. X. I ho podem aplicar a nosaltres, a experiències, tothom. a amigues, sobretot. I que també passa al revés moltes vegades, segur. Sí. Però, o sigui, jo m'estic imaginant, vale? O sigui, ara ja fora d'home i dona. Vale. Sí. Jo com a persona. O sigui, això ja és a part de la teoria, perquè la teoria ja l'hem Sí, ja hem està, parlat sí, 10 minuts sí, de la teoria. Si jo, per exemple, estic amb un noi, o sigui, per què estàs... Potser és que aquella persona realment no és la teva persona, no? Perquè quan tu estàs en una relació, a vegades és que t'hi trobes i és que no ho pots frenar. Si tu coneixes algú, et comença a interessar més, i arriba un punt que t'interessa tant que pues, t'agrada o t'enamores o el X, el que sigui, Sí. i llavors prens la decisió de prendre tu un compromís. Però és que per mi aquí està el punt. Que ara ha arribat un punt en la societat que és com que fa tanta por al compromís que per més que tu en aquell moment sentis que t'agrada, sentis que realment podries arribar a alguna cosa, és com que el compromís ha traspassat tot això i et talla. És que Saps? s'ha com... En certa part, jo no ho veig així, però en certa part s'està equiparant el compromís a estar emmanillat, total. detingut, tipus, hòstia, estàs en una relació, tipus, estàs capat. És com que es fica No és molta veritat. pressió al fet de tenir compromís amb algú. Quan realment a la vida tens compromís amb moltes coses i no Però és li que al fiques final, aquest pes. A mi el No. compromís És em sembla l'etiqueta. molt bonic, en plan... Sí. O sigui, és una cosa que tu t'aixeques i dius, Sí. avui decideixo estar amb aquesta persona. I t'aixeques l'endemà i dius, avui segueixo... O sigui, és una cosa que tu decideixes cada dia. I per mi és algo superxulo, en plan superbonic. Tipus, tenir el poder de decidir vull estar amb aquesta persona cada dia, no sé, jo és que no ho veig com un concepte com tan difícil, tan dolent com el té No. ara la societat, en la meva I opinió. per què creieu quan una persona es compromet o pensa que aquella persona li agrada de veritat i l'altra persona també li demostra allò però realment no s'acaba comprometent? Perquè no hi ha ous o ovaris. En plan, no ho dic tipus perquè ho creieu, perquè realment no se sap, cadascú és diferent, però no. Si us Jo per pareu mi- a pensar, no dieu, hòstia, per què som així? Jo per mi és de ser molt poc, o sigui, molt covard. A la meva opinió. O sigui, si tu saps que l'altra persona sent per tu i tu sents per l'altra persona, és molt covard. Seguir amb el rotllo fins que et veus entre l'espada i la paret i has de dir no. Saps? Com que ho vas allargant fins que finalment dius, ostres, aquesta... I realment passa Vull de perquè parar. segurament a tu t'agrada, eh? Sí. I vols seguir fins al dia que... No, és que no estic preparada. No. Però al final jo crec que s'ha de ser conscient, saps? Si tu no estàs preparat, no estàs preparat des del principi que em vas conèixer. Llavors- Bueno, però pot ser que al principi va ser tipus, bueno, ens estem liant, no sé què, i de sobte t'has trobat aquí. Tot i així, jo crec que has de ser responsable amb els Sí, sentiments clar, de l'altra exacte. persona. O sigui, si tu arriba a un punt que mantenir una conversa, abans pot ser que no hagueu tingut la conversa que s'hauria de tenir, però imagina que no l'has tingut. I tant. En el punt en què arriba la conversa de jo estic en aquest punt i tu veus que tu no, digue-ho. En plan, digue-ho perquè aquesta persona ho ha de saber. O marxa't. En plan, No, digue-ho. o digues, mira, jo estic així, si vols seguir, endavant. En plan, jo ara estic així, si vols seguir, endavant. Però si no, que sàpigues que d'aquí no passo. No. Clar, I però que el l'altra no pots persona fer- sigui la que li dones el poder de decidir, sabent la situació, què vols, Clar. saps? Clar, és que si no, estàs com enganyant, en certa part, perquè o sigui, la L'estàs fent realitat perdre el és que temps. quan hem viscut situacions així, tu et fas Sí. fantasies, et fas il·lusions, I a tu t'agrada t'imagines algú. coses, i al final pues, que et trobis just a punt de tenir el compromís i que t'ho tirin, o sigui, és com, per què no m'has dit abans? O sigui, no, Sí, no et vindrà de 2 dies, no? Exacte. Això, portes 2 setmanes pensant-ho, per què no m'ho has dit abans? Saps? No ho 100%. entenc. 100%. Igual és... sí, estava pensant. No sé si té alguna a veure amb la teoria, però està... Perdó per tornar a la teoria, però és tornat al tema. Creieu que té sentit això de la frase de todos vuelven en aquest context? De dir, tu igual has passat, en plan, fiquem que algú t'ha deixat o ja has per a la relació o qualsevol cosa que tens amb aquesta persona. I tu ja vas fent la teva vida i en un futur aquella persona torna. Jo crec en això, però no té per què significar
que torna de la mateixa manera en què tu la vas O que conèixer. està preparada. No, o sigui, bueno, això a part, però dic que tots vuelven però no tenen per què tornar de la mateixa manera. Pot ser que torni perquè has conegut algú que just és amic o amiga d'aquesta persona, llavors un dia quedeu i just està allà. Saps? En plan, com que torna, Clar, no per interès, directament. en algun moment et tornaràs a trobar. Però i 100%. si torna volent tornar, sense dir-te que vol Sube tornar? aquí i pedalea. Però saps per què passa això, jo crec? Per Perquè què? és lo dels que sí algo. Els, Buah, això és molt heavy. la gent en què no has pogut comprovar si bé o malament, sempre està en stand-by, no? Llavors, potser aquesta persona que t'ha dit que ja no volia res més amb tu, més tard, quan ja tingui aquest moment de dir hòstia, dirà, amb aquesta persona no ho vaig poder provar. Però és com... Llavors et quedaràs amb el hagués pogut ser alguna cosa i llavors ho voldràs Uf, intentar. això mat. Però això passa fa amb mal, tot, o sigui, Sí. si no és que sigui alguna cosa i és simplement una atracció i mai acaba de passar res, a algun punt passarà alguna cosa. 100%, o sigui... O no, O però no, jo mentalment aquí, sempre uf, no quedarà sé. el... Sí. Però per Què hagués això passat, es seguirà intentant. Sí. Si jo, per exemple, tinc atracció amb tu i no hem acabat de resoldre, en algun punt jo provaré o tu provaràs, però potser jo no estic disposada o tu no estàs disposada, però en algun punt segur una de les dues acabarà provant. I si Probablement. passa, passa, i si no, doncs no. Buah, és Però que 100%. Aquests temes És com el no saber com ha Comences i no acabat, pares. l'easy, o què hagués passat, sempre. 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 I també volia dir que últimament amb amigues meves i amics i tot, en plan, estic sentint unes històries que fan molta por. És heavy. Molt O heavy. sigui, No, què no, t'està està- passant? No, no estic entenent res. O sigui, uau, També et dic que és que... uau. O sigui, és que és això, és que jo t'ho juro Sí. que no ho acabo d'entendre. Amb lo guai que és, o sigui, amb lo Ja. bé que tu passes, tio, per què no? O, Saps? si tu estàs en un compromís i vols deixar d'estar en aquest compromís, Comunica. fes-te'n. O sigui, deixa el compromís. Sí, sí. Deixa el compromís i fes el que Sí. tu vulguis, però si tu... O sigui, és com un contracte. No, o sigui, sí, sí. però positiu, òbviament, no ha de ser aquí No, no. tancat. I si ets madur, però... l'altra persona ho entendrà, en plan. I millor que li facis saber que aquí ja no vols res, perquè si no, després és allargar lo inallargable. És que jo, a la Però meva opinió, mantenir les dues prefereixo... alhora, jo és que No, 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 Jo prefereixo no. que em diguis que no. Que allarguis i després em diguis ai, bueno, és que, mira, m'ho he pensat millor i no. Tio, no t'has pensat millor, o sigui, has tornat a pensar el que ja havies pensat. Per tant, Sí. decidit ho tenies decidit. O és com la típica història de... mira, és que t'he posat les banyes 5 vegades, és que jo no estava preparat per tenir un compromís. Pues, amore, Coño, Haberte ido! Joder. us abans i no sé... Pues no estiguis, saps? no, és que, No, és, no, no. és que és això que us dic. O sigui, tu, per tenir un compromís... O sigui, tenir un compromís vol dir que cada dia tu t'aixeques i dius vale, vull estar amb aquesta persona. En el punt que tu t'aixeques i dius em comença a xirriar, Sí. corta, per què no? Clar. Però no Perquè després passa que poses cuernos, No. que la lies, que no sé què... Però perquè tu no estàs decidint quan t'aixeques vull estar amb aquesta persona. Jo crec que una de les meves coses preferides, encara que odiem que passin aquestes situacions, és en el moment en què ho parles amb les teves amigues. En plan, el moment girlhood, de dir... Buah. Això és molt top, Jo eh? dic perquè com al meu entorn són quasi tot ties, I vai, em passa... al i a sobre- parlar-ho amb les teves amigues, vale, t'està passant això i és drama, però el drama compartit, No, no, no. digueu que... Perquè a joder, sobre ella realment no s'està cagant amb qui s'hauria de cagar, però les amigues ens caguem en A mi, 100% en la a mi persona. també m'agrada quan, des del principi, vivim la història d'amor de l'altre. Clar. M'entens? En plan, jo que Sí. per exemple, tu coneixes un noi i nosaltres, ai, vale, i tal, i ens ensenyes fotos i tal. I llavors després va seguir la història. Llavors tu Ai. ets part de la relació Sí, sense sí, saber-ho. sí. I És quan el que passa dic, alguna cosa és en sí. plan, joder, no sé Quan què. a vosaltres dos us han fet alguna cosa, jo ho he dit, a mi aquelles persones us ho juro que em cauen malament. Creu. Bueno, a totes crec que ens cauen malament. Sí, sí, però és tipus com que No, no, el 100%. girlhood passa en Però el perquè- punt de que el que li fan a la teva amiga et T'ho sap fan greu a a tu tu, Clar, també. fan a pensa tu que i al més. final tu acabes sent ella. En Sí. plan, Sí, sí. acabes sent la persona de la I relació. perquè ho veus d'una manera més racional. Llavors va molt bé tenir l'amiga Clar, va molt bé. que ho veu per tu el que tu no veus. Però tu ho 100%. pateixes també, Tu ho eh? pateixes i ho pateixes més. Joder. I I, també a part, quan la estàs veient impotència- que està clar, està clar, està clar, està clar. Sí. I la impotència de dir, ho veus. no, va, No, sisplau, va. no t'està dient de veritat Pensa, això, és mentida. pensa. I després dius, bueno, pues que Bueno, però tampoc pots fer res, eh? També jo No. crec que aquí està la màgia, en plan, a mi m'encanta, o sigui, no m'encanta perquè preferiria que no passés,
però al avisar i després haver d'estar per consolar una cosa que ja li havies dit, però no t'ha fet cas, a mi això és el que em sembla més bonic de tot això. Sí. Tipo, mira que t'ho he dit, Però és però igual. igualment sóc la teva amiga i per tant he d'estar allà. Clar. Saps? Sí. Per més que ho sapigués, perquè ja ho estava veient de lejos. Però és que també, abans, quan estàvem parlant això de si no vols tenir un compromís, no el tinguis. Totes aquestes frases realment sonen a com si tenir un compromís realment fos una cosa horrible. Sí. Però tenir un Bueno, compromís... és la- O sigui, partint del punt en què tu estàs tenint un compromís perquè tu vols, és que tu no vols sortir d'aquell compromís. No. L'únic que vols és continuar dintre d'aquell compromís Literal. fins que es faci falta, saps? Perquè és algo que tu... O sigui, és que al final és que ningú Però que- t'està obligant a estar allà. És maco. O sigui, és molt exacte. maco. I ningú t'està obligant a estar allà. Per tant, si tu estàs, és perquè vols. En el moment Clar. en què no vulguis, no passa res, però vés-te'n. Però també he de dir que que no amaguis com el no voler comprometre't. Ja. Tipo, que moltes vegades Ah, és veritat, pot això. semblar que tu et vols comprometre I després no. i et vols igual intentar convèncer o et penses, Ja. per jugar, i després També et dic, a mi em fa demostris molta que no ràbia vols compromís. la gent que... No, mira, no. Me'n vaig, però deixo la porta entreabierta, saps? Por si... No, no. A mi això és el que em fa molta ràbia. És que En plan, tio, Sí. te'n vas, vés-te'n i tanca la porta. No la deixis mig oberta Yeah. perquè aquí passa l'aire, saps? I fa fred. És que quan tu no vols tenir un compromís es nota. Va, és que ho Sí. saps. Jo crec que ho saps. Llavors, Però has d'anar també vigilant de que això sigui un fals compromís de love bombing, perquè això també ja. Ja. és un tema que a mi m'apassiona. Defineix, Podria defineix. fer un màster de love bombing, en plan, per moltes persones, en plan, Defineix. recollir històries. Bàsicament, love bombing és que tu, al principi, quan coneixes algú, no pares de estar sobre... mostrar com si estiguessis ja en una relació de 5 anys amb aquella persona quan realment no la coneixes. O sigui, Ja. calma. Buah, espera, perdó, després dic una Si cosa. al principi és tan intens, vigila. Perquè pot ser que l'altra persona t'estagi fent love bombing. I no és res raro perquè a tothom li ha passat i a tothom li seguiria passant si te n'adones que aquella persona realment... A mi em No. rebenta molt el cap el fet de... O sigui, quan érem més petits, si algú tenia una parella, era del col·le, que els coneixes, ¿vale? Però ara, quan estàs amb algú, realment penses i és que no el coneixes de res. No. En plan, o sigui, t'he conegut sense saber tot el que has fet a la teva infància, És m'entens? molt heavy. I penses i dius, o sigui, realment, si em paro a pensar, No et conec. no et conec. O sigui, no sé qui... Però igual, ser amics, En plan, jo ara, a vosaltres realment us conec, però realment no us conec. En plan, jo no sé com eres tu de petita, jo no sé com eres tu de petita. No, clar, tu... O sigui, jo m'he fiat de la versió Que tu m'has que m'he donat. trobat ara. O que m'has dit... M'has voler explicar, Clar, que igual clar, no m'has explicat tot. clar. Clar, És com que arribes al nivell 10 de la Berta i la Sofia, del teu nòvio o la teva nòvia actual, però no arribaràs mai al nivell 10 No. del seu background, saps? No. Tipo, no saps qui és. I al final penses, per exemple, en els teus pares, ¿vale? I els meus pares es van conèixer a través d'amics quan ja eren, pues eso, com nosaltres, ¿vale? Ara mateix. I penses, han passat tota la vida, bueno, estan passant tota Wow. la vida junts amb una persona que realment no saben com era abans d'ells. És que a mi em trenca el cap, això. No. Em trenca A el mi cap. també. Perquè penso, o sigui, jo ara conec aquesta persona, però com és aquesta? O sigui, Ja. No, Qui i el és? pitjor de tot és que jo estic pensant... Per mi, ara mateix, els meus pares és un pack. Perquè també Ja, a els part. meus pares estan casats, no estan divorciats i viuen en la mateixa casa, ¿vale? Per posar context. Però, clar, no concebo No. meu pare... No, No. sense conèixer ma mare. són la mateixa Ja. persona. O sigui, no És la mateixa impossible. persona, però són papa i mama. Ja. No són papa i mama. O sigui, no els puc separar. Però, per exemple, jo veig els meus pares i quan els miro i els veig, no penso quina merda, porteu casats no sé quants anys, pobres, al revés. Penso, tipus, jolín, que maco, Han saps? aguantat. En plan, Ja. no sé, pues és com el compromís Però també en jo general, crec que no? abans... És que no sé com dir-ho perquè no soni malament, però abans sí que era més fàcil entrar en una relació perquè no hi havia aquesta concepció del compromís que hi ha ara. I perquè Per estava dir. com molt Molt més normalitzat establert, el Exacte. que era, casar-te i Exacte. tal. has de trobar una persona No, i però has no de tant casar-te amb casar-te, però és aquesta en plan, persona. tu quan coneixes una persona estàs amb ella. Ara no.
I jo crec que perquè igual es feia amb més calma, igual, el pas de conèixer algú... No sé si Anar calma. veient... No, però jo crec que abans, tot i que Es no creia més volguessin, amb això. Sí. la vida estàndard era més pues, focalitzada en Sí. pues, conèixer algú, casar-te, tenir fills, no? I avui en dia també, gràcies, en plan, millor, no està tan fet així. En plan, molta gent, pots tenir 30 anys, estar solter, pots ser mare soltera, és com Però no per això ser un irresponsable. molt més normal, és molt més Ja, ja. normal. Llavors, jo crec que per això avui en dia el compromís està perdent com... Valor. Sí, com està força. agafant connotació negativa, com Sí. que el compromís és dolent. També I això ha de et dic, canviar. entre poc i massa, Vull dir, una persona que està en una relació, al mes està en una altra, al mes està en una altra, cuidao, O jo què sé, està en una relació de 2 mesos, ho deixa i als 2 dies coneix una persona i també, com si a la fin del mundo. Estan 3 mesos i és un patró. Cuidao, tan compromís. Clar, això A què veure creieu? Per què passa? Perquè realment no s'enamora tantes vegades o fa veure que Perquè no s'enamora? saben estar sols. És que això és un altre tema. És el no saber estar sol. I no pot ser que t'hagis enamorat... O sigui, que la Clar que pot ser. O que coincidència... t'has forçat a voler aquest Però compromís. seria molta coincidència tenir el mateix patró i que totes et durin 2 mesos. Ja. O sigui, jo crec que Clar. si tu t'enamores, tio, és molt difícil deixar-la els 2 mesos. Si no t'enamores i et desenamores als 2 mesos. A no ser que hi hagi un fet extraordinari que hagi de tallar la relació. Clar, això ja és algo més... O sigui, simplement no saps S'hauria estar sol. d'analitzar. O si no, és vàlid, liar-se amb una persona, deixar-ho i liar-se amb una altra, però no és la teva nòvia o no és el teu nòvio. O sigui, tu pots estar molt Això, il·lusionada, doncs no però per t'enamores mi ràpid. l'enamorament, o sigui, l'amor ve després de tota aquesta il·lusió. Sí, sí. O per sigui, tu mi primer tens l'amor- una fase de jo tota opino il·lusió, igual. quan tu pares aquesta il·lusió i dius, vale, aquesta persona té els seus defectes, té els seus d'esto. Tot i així, l'estimo, és ell o ella. Aquí és Clar. quan tu dius, vale, estic enamorada perquè l'escullo amb lo dolent i lo bo. I jo crec que tampoc és que t'aixeques un dia i dius m'he enamorat d'aquesta persona. No. I realment és... És quan Ha comences d'anar a... passant, ha d'anar Passa, passant. passa i arriba el moment que dius hòstia, m'he enamorat. 100%. Clar, és Estic quan enamorada. distingeixes la il·lusió de dir, uah, m'encanta aquesta persona, quin interès em genera, m'il·lusiono, no sé què tal, fins que després això es rebaixa una mica i et ve, uah, és que estic enamorada, saps? Exacte. Heavy. O sigui, jo crec que és això, o sigui, timeline. Vas així, en un punt fa així, i llavors ja és així. I quan és així, és allà. M'entens? Jo crec que quan és així, tipus, per la gent que estigui escoltant, tipus... Recte, una quan línia es- horitzontal. La línia recta després de tota la il·lusió i tot, és quan... Bueno, no és recta, és així com una onada, tipus, hi haurà més Clar, i menys. ups and downs. És el que anava a dir. És aquí on ve el compromís de veritat. Sí, Crec. sí. Perquè al principi de tot és molt fàcil el compromís quan és... I tot és molt bonic, i oh, que perfecte és, i no té cap defecte. Clar, després ve el compromís. I el de compromís igual són les petites coses que tu fas per demostrar a aquella persona que estàs allà. No ha de ser compromís és contestar-les... No, tio, hi ha moltes maneres de demostrar el compromís. Que bonic. Amb accions. veritat. Vale, i ara, tornant Ai, però a jo la... volia dir una altra cosa. Ah, Una que cosa volia dir que una cosa també. Després la dic. m'ha recordat a l'episodi a coses que no entenem, però és semblant. Tipo, hi ha una cosa que no entenc. És que això és el meu Roman Empire. Com és possible que el teu pròxim nòvio, marit, digueu com vulgueu, No el coneguis. Està vivent, o sigui, està visquent ara mateix. Està respirant a algun lloc ara mateix. I no el coneixes. O sí, No es trenca. o sí. O sí. Però jo crec que O no sí. el conec. Bueno, O sí, que és el lo pitjor. coneixes. Jo no el conec. No, o sí. No, bueno, no sé. No, Sofia, no, Sofia, és que no o sí, saps. O sí, sí, no no saps, sí, vale, o sí. pues o Una sí. cosa, o igual és una noia. Clar, o sí. Ah, jo crec que no. Bueno, però Tu mai què no saps, sabes? jo també crec que no, i jo què sé, potser un dia se me gira la cabeza. També. Però no, però el fet de dir, hòstia, Però és molt fort, o sigui, és molt fort. És molt fort. No tinc en plan, paraules. no, si No, ara jo us pareu a no tinc pensar, diu, el paraules. meu futur, la meva futura Existeix. parella existeix. Perquè potser és com troba-la és allà, l'última no? persona que t'imagines. En plan, a l'altre punt, o no a l'altre punt del món, en plan, el meu veí. Aquí al És costat, que és com, saps? és com una aguja en empajat, saps? ja. És com, Posa boix, això. en algun punt sortirà, però... Sí. Jo tornant a la teoria d'abans, el del taxi, llavors, en el vostre cap, el noi que us esculli com a... per sempre, a llarg plaç, el que sigui,
serà perquè heu pujat... O sigui, perquè us ha trobat en el moment adequat? No estarà tant que s'hagi enamorat de veritat? Right Serà person, right jo espero time. que el que em toqui a mi és perquè s'hagi enamorat de veritat i estigui o no preparat. Espero. això. Sí. Sí, Espero que trenqui la teoria. teniu la positivitat de trobar un noi, en aquest cas, Home, espero. que no hagi vingut, o sigui, que us trobi i digui buah, m'he enamorat de la Berta, m'he enamorat de la Òbviament ho Sofia. esperes. Evidentment, per mi hi ha ho molts esperes. extrems, tipus, tu, per exemple, imagina't que estic en una època que és que no sóc capaç, és que res. Evidentment, per més que m'agradi una persona, abans de tot sóc realista i no li vull fer mal a aquesta persona, per tant, prefereixo, mira, si ens hem de tornar a trobar o quan jo estigui millor et busco i si és haurà de ser. Però això per mi és molt extrem, saps? Jo prefereixo que, tio, si t'enamores, encara que no estiguis preparat, que no sigui extrem, tinguis els collons de dir Clar, és que és molt més guai pensar així, no? Òbviament Clar, és per molt mi guai sí, pensar clar, així clar. si ets positiva. jo sóc Però com si estàs la fins enamoradiza de la sèrie. De tot, doncs no pensaràs així. I a vegades... I s'ha de ser realista. Clar, pots ser realista malauradament- i dir, de 10 històries que m'han explicat les meves amigues, 8 són així. són així, i 2 són l'excepció. I jo hi crec així, que a vegades Això és veritat, eh? Probabilitat. has de... Doncs, facts, els facts, les històries que tens... Facto. Avui en dia és més No, probable tenir sí. una mala experiència que tenir Doncs una ja està, bona. i em Tio, quedo amb és una això. merda, això. És una merda, però s'ha de seguir vivint. La majoria I ja d'històries està. que comencen acabaran malament. I ja Malauradament. està. I pot Tu que en ser tot has fusta, amb vale? aquesta teoria o amb una altra o amb qualsevol altra cosa, però passen coses. També us dic, com Tinc es una altra nota teoria. també que tot el La que Júlia. penses sobre l'amor i tot això va molt influït per el que tu has viscut. 100%. Tipo, la il·lusió es perd quan te l'han 100%. tret. En la Exacte. meva opinió. I tu- És molt difícil ser realista si no t'han fet mal. Exacte. 100%. La meva altra teoria és... Sí. Hi ha una teoria, que ara no sé si l'estaré dient malament, però bueno. És com la teoria de los 3 meses. Tu coneixes... coneixes una persona No l'he 3 vist. mesos. Als 3 mesos tu ja ets capaç per dir aquesta persona sí que la vull, aquesta persona no la vull. Per tant, tu quan passa 3 mesos de conèixer una persona ja ets tens suficientment coses material per decidir vull estar amb ella o no vull estar amb ella. En aquell punt és quan s'hauria de tenir la conversa. 3 mesos. Diuen. Sí. Crec que és així la teoria. Us coincideix? Jo compro. Jo igual compro 3 mesos i 2 dies, 2 mesos i... Bueno, clar, 3 home. evidentment. Sí, però un mínim, un té mínim. Más o sentit. menos. Jo crec que té sentit. Jo compro. Jo la compro també. Molt. És veritat que la conversa en algun punt arriba i no arriba la primera setmana. I igual Per mi, no és 3 una mesos- conversa i és una acció que ja et diu acabau. Sí. I han passat 3 mesos i llavors pots confirmar aquesta teoria. No, però a mi... Ojalà 3 fos mesos sempre és... una conversa, però malauradament no és sempre una conversa. Ja, No? però 3 mesos és com el temps... Com... Està bé per conèixer una persona. Sí. De 0, en 3 mesos la coneixes. Jo diré que ja és Sí. para decidir. A la meva opinió. Yes. Visca l'amor! Visca l'amor, però si us han trencat el cor, us recomano que us escolteu el nou àlbum de la Gracie Abrams. No, és en sèrio. Sembla una patrocinació pagada. No, és que Una patrocinació. ho viureu, aquest àlbum. Sí, I ja està. I Post Malone. també. Malone. Post Malone. Post Malone. Bueno, Post Malone, que la Berta i jo estem molt amb aquesta vibe últimament. Jo estic... Com es deia? Country, Lucas Combs? Lucas, algo així. Lucas Combs? Country vibe. Algo així. Estem així. Sí somos. Bueno, aquest episodi ha sigut també una mica debat. M'ha agradat perquè Ah, no, espera, jo vull dir... Sí, jo vull dir una cosa. Pam, a la mierda la... No, per tancar. No, de veritat, per A la tancar. mierda del cierre. Anava a tancar. Anava a tancar jo i que esto... Dic, jo, per la meva experiència, sempre em penso que no... O sigui, no em tornaré a pillar. M'entens? No. Jo també ho penso. Bueno, és així, és No. així. Però sempre, i estic segura... O sigui, ho penso, però sé que hi ha la possibilitat de que vingui algú i et trenqui a l'esquema. Sí, Però jo ara mateix em trobo en la situació jo de també. me la pela tot, no em tornaré a pillar fins que arribi una persona, evidentment. Però per què diu això? Perquè... Perquè- Perquè. Jo és la Pip. mentalitat de... No vull fer més tonteries. Tipo, Però no és que no vulgui fer més tonteries, o sigui, jo que em vull fiquin en conèixer. Més. Sí, però... Però perquè tu ho has passat malament i dius, A veure. no em val la pena. O sigui, Exacte. Ja està, o sigui, Sí, ja ja- ho he viscut, la Vull tonteria que em aquesta. caigui del cel i ja està. Sí. I punto. Sense fer esforç, no? Candidatos! Qui vulgui estar amb la Berta i la Sofia, pues... Berta, 21 años. Aquí us etiqueto a Instagram. Sofía, 20 años.
Bueno, nenes. Va, Sofia, Bueno. fes el tancament que no t'han deixat abans. Què? Hombres i hombres. Després de parlar d'aquest tema, donar-li moltes voltes, barallar-nos... Aquest episodi no tindrà cap oient home, espero. Crec que era la fumada que vam fer la setmana passada. Aquest igual és una mica menys fumada. Hem rebaixat però una mica, però tampoc tant. És intens. I he de dir El que taxi és una fumada. esperem que s'hagi agradat el nou Tipi. format d'aquest podcast i ens veiem d'aquí 2 setmanes. Perdona, quin nou format? Bueno, de parlar així, que feia Ah, molt que vale. no fèiem un capítol així. Per mi, intens. Intensito. Feia molt. Bueno, Bueno, almenys si jo per ho he- ella és un ho he nou vist. Sí, és que format. per mi... És un nou format. Sí, sí, per Pues jo mi, li anomeno de nou cap, format, vaig deixeu-me. acabar més malament l'altra vegada que aquesta vegada. Però dic que avui me'n vaig més Sí. estimulada, de dir, hem tingut una conversa i hem dit les coses clares i ole nosaltres. I me'n vaig a casa tranquil·la. L'altre dia em vaig anar a casa amb mal de cap de tantes coses. Vaig dir, prou, una tila. En canvi, avui me'n vaig a casa dient una altra conversa amb les meves amigues on hem deixat les coses a la taula i ja està, i a tu casa. Què passa? Bueno, Bueno, això... Això és Pico 3! Ahora voy un poquito dopado, creo mucho en la dopación.